Aquesta reforma laboral afecta al conjunt de les persones treballadores, però les dones, que ja portem un camí recorregut de desigualtat, ens afecta molt més que els homes. El contracte a temps parcial és un conjunt de la jornada ordinària, que pot ser de 39 hores, les hores que abans es deien complementàries i abans, ara també, que és per puntes de producció, etc., i s'afegeix amb el nou les hores extraordinàries, o sigui que trenca el dret a la conciliació. Parlant del dret a la reducció de jornada, ara la fixació de l'horari no serà, no la podrà triar el treballador, sinó que en cas de conflicte la decisió serà unilateral per part de l'empresari. I després, amb l'entrada ara d'un nou actor, o sigui, les CTTs podran fer la mateixa tasca, faran el que feien fins ara, treball temporal, i a més podran podran desenvolupar les tasques de les agències privades de col·locació. Hi ha dades i es demostren doncs, que les agències privades de col·locació segreguen més i les dones són les que pateixen més discriminació. I per últim, hi ha una dada, el Real Decret el que fa és donar l'entrada a la possibilitat d'acomiadament per causes econòmiques, tècniques i tal, al sector públic. I nosaltres quan vam mirar, vam veure quines eren les dades del personal laboral en el sector públic, ens van trobar les dues grans administracions, l'autonòmica i la local, el món local, el personal laboral majoritàriament són dones. En dades estadístiques, en l'administració autonòmica estaven al voltant d'un 63% de dones i quasi bé la meitat d'homes, un 33%, i està més reduït la diferència, però també són majoritàries en el món local. Home, nosaltres vam fer van caminar endavant amb la llei d'igualtat. No tampoc perquè el govern fos, sí, que ha estat, l'anterior govern tenia més sensibilitat en aquests temes, però sí que és veritat que el que van fer és fer adaptació d'ordenament jurídic europeu, que eren directives, etc. Què ha fet aquest govern? Incompleix aquesta... En tot això no s'ha fet l'informe d'impacte de gènere, que és obligatori fer-ho a qualsevol llei abans de fer la seva publicació. Llavors, si s'ha fet, s'ha fet per guardar-ho en el calaix. El que voldríem és que el contracte a temps parcial tingués una altra regulació, que el tema d'agències privades de col·locació, evidentment, primer, el solapament amb les CTTs, a veure com això es podrà regular, perquè si no, les agències privades de col·locació tindran uns destinataris i les dones serem les destinatàries finals un altre cop de la temporalitat, que són les CTTs. I veure com s'articula per intentar aturar el tema de l'acomiadament per causes econòmiques i també productives i tècniques a l'administració pública, al sector públic. Llavors, esperem que al llarg del tràmit parlamentari es pugui, la pressió del carrer, la pressió sindical, i es puguin fer canvis al llarg del debat.